Soc Anna Verge i us vinc a contar la meva experiència a Leonardo, aquí, a Brussel·les. Brussel·les és la capital de Bèlgica. Tot i tenir poc més d'1 milió d'habitants, és considerada la capital d'Europa. El motiu? En aquesta es troben les seus de la Comissió Europea, el Parlament Europeu i el Consell d'Europa. Però jo no vinc a explicar-vos què és Brussel·les, sinó us vinc a explicar la meva experiència en aquesta meravellosa ciutat. Tot va començar un 31 de gener. Com encara no disposem de vols a l'aeroport de Castelló, em vaig desplaçar a l'aeroport de València. Des d'allí vaig agafar un avió que em duria directament a l'aeroport de Zaventem. Com ja tenia acordat el lloguer de l'apartament abans, em vaig dirigir a la que seria la meva casa durant 6 mesos, a la rue de Gerlache número 1. La ubicació era genial, a 15 minuts de les dues institucions europees i del meu treball. Aquesta és l'oficina on he treballat. I elles són les meves companyes de treball. Say hello, Carolina. Hello. Ciao, Clàudia. Ciao. Este és el meu lloc de treball on he realitzat les meves pràctiques durant la meva estada a Leonardo a l'empresa Consulta Europa Projects and Innovation. La meva feina ha consistit principalment en la gestió de la comunicació de l'empresa, així com dels projectes en els que està involucrada. M'he encarregat d'escriure notícies i comunicats de premsa per a la web de l'empresa. Un cop publicades les notícies, també m'he encarregat de difondre la informació per les xarxes socials més importants. Però, sens dubte, el que més m'agrada del meu treball és que he pogut assistir a actes i conferències organitzades per la Comissió i el Parlament Europeu. En aquestes he pogut conèixer a gent de tots els llocs, amb diferents perfils laborals, i he adquirit un gran coneixement sobre el funcionament del nou marc de programació europea. Ara us ensenyo on he passat aquests 6 mesos. Bé, ara us vaig ensenyar la meva casa. Si no us agraden les escales, no és el millor lloc per a viure, perquè visc en un quart sense ascensor. I aquí està un dels meus companys de pis, Hugo. Però els verdaders companys de pis són ells, Angie i Lalo. I ella és Lila, l'altra gateta que hi ha a la casa. Una de les millors oportunitats que t'ofereix una beca a Leonardo és visitar ciutats com aquesta, Brussel·les. A banda de Brujas, també he pogut visitar ciutats com Gante o Amberes, en la que em trobe ara. A més, també he pogut descobrir la ciutat d'Amsterdam i retrobar-me allí amb alguns companys de Leonardo com Esther i Enrique. Atentos al vídeo de Amsterdam. Esther y yo. Bueno, podemos decir sí, ¿no? Chin chin. Un dels perills que corres en aquesta ciutat és convertir-te en un addicte al xocolata. Bon profit. Altres plats típics són el gofre, les frits, els muls o la mitrallet. I si fa bon temps, sempre ve de gust un bon gelat. També a Brussel·les es poden veure molt bones espectacles. Si estàs cansada després d'un llarg dia de treball, el millor pla, sens dubte, sempre és anar a beure una bona cervesa belga. Però una Leonardo no és sols treballar, menjar, beure i dormir. Una Leonardo són experiències, moments, amics. Són les persones que coneixes durant 6 mesos i aquelles que ja coneixies i que et visiten al teu nou entorn. Són records que guardaràs sempre en una capseta al teu cor. Gràcies a tots els que heu format part de la meva experiència a Leonardo, jo promet no oblidar-vos. Així acaba la meva experiència a Leonardo. Espero que el vídeo us hagi agradat tant com a mi i si voleu ens podem tornar a veure a Brussel·les.